Quan estufes llet i tires farina, ho barreges i ho congeles més o menys durant una hora. El color és marró, quan ho tastes és molt dolç. Fas patates fregides? No, pudding! Nyam! Xafes bé la poma, desprens la llimona, fas suc de taronja, desfas la síndria, ho col·loques dins un got i ho serveixes tot de cop. És fet ja amb ceba? No! Un batut! Màgia a la cuina, un polsim i ara un altre. Màgia a la cuina, amb l'abracadabra. I en un perol, després llaparé el plat i aniré a fer un bol. I ara pela un plat, en posa-la en un plat. Ara posa gelats i fruits secs. Rega-ho tot amb un xarop dolcet. És peix? No, un banana split. Sabeu quina és la meva recepta? M'agrada la recepta de formatge fi. Xocolata, peres, pèsols petits. Ho remeno tot i afegeixo un alvocat. Com se diu? No ho sé pas. Potser... Màgia a la cuina, un polsim i ara un altre. Màgia en un pastís i en un perol. I ara llaparé el plat i anirà a fer un bol.